Hola, sóc Joan Domènec Ros, antic president de l'Institut d'Estudis Catalans, actualment catedràtic emèrit d'Ecologia. I alguna cosa us puc dir sobre l'aeroport del Prat. Sí, per mi hi ha més desavantatges que avantatges. Els avantatges serien tot això que s'està dient durant aquests dies, un accés més fàcil a vols a territoris molt allunyats, al sud-est asiàtic, a Amèrica, etc. Naturalment, això comporta aspectes econòmics associats, però aquests els deixo de cantó. Els desavantatges són molts. Per un cantó, no és clar quin ha de ser el tarannà del transport aeri en els propers 10, 20, 30 anys. Més aviat, el que es tendeix és a una reducció, a substituir els avions pels trens. Per un altre cantó, tal com està avui dia l'aeroport, hi ha àrees naturals que ja estan afectades, que ho estan des de l'ampliació del port de Barcelona, la desviació del riu Llobregat i l'ampliació de l'aeroport, àrees que no s'han compensat, com es va dir en el seu moment. Això encara es complicaria. Se centra molt en l'estany de la Ricarda, però no és l'estany, és tot el sistema hidrològic, són els organismes, són els ocells també, però no només els ocells. I després hi ha un aspecte que jo penso que val la pena comentar, la concentració d'un gran aeroport al costat mateix d'una ciutat important com Barcelona és un cas insòlit al món. Normalment els aeroports estan situats lluny, per les raons que sigui, de les grans ciutats. Això vol dir que els aeroports de Girona i de Reus tindrien possibilitat d'ampliar-se amb una bona connexió via tren ràpid entre aquests aeroports i la ciutat de Barcelona, o el mateix aeroport del Prat, seria suficient, segurament. I després hi ha un aspecte que també val la pena de comentar. Tot aquest rebombori sobre l'ampliació de l'aeroport es basa en notícies, en un projecte que ningú no ha vist, algú el deu haver vist, però que no ens diu si hi ha alternatives a aquesta ampliació. Jo em vaig proposar una, que vaig repetint, aviam si se'm creu o no, és en lloc d'ampliar les dues pistes paral·leles al mar, que s'ampliés la que és transversal, prolongar-la sobre el mar. Cal estudiar-ho.